Ja fa una bona estona que caminem, tot resseguint passadissos i túnels entre l'herba alta que hi ha a la vora del riu. Sobtadament, el nostre guia s'atura i senyala unes petjades a la sorra que ens indiquen el camí a seguir. Pocs minuts més tard, trobem el que buscàvem, un rinoceront indi. Aquest mascle de 2 tones continua pasturant ben tranquil, doncs no ens ha detectat, ja que els rinoceronts tenen molt mala vista, i nosaltres ens mantenim immòbils, silenciosos i amb el vent de cara a menys de 40 metres de distància. Estem al Terai, les terres baixes del Nepal que fan frontera amb l'Índia. En Bim, el nostre guia, ens explica com en aquesta zona s'ha aconseguit erradicar la cacera furtiva. Patrulles militars continuades, implicació de comunitats, educació dels joves i cooperació transfronterera han estat les peces que han permès revertir la sort del rinoceront indi, que fa sols 20 anys semblava abocat a l'extinció. Cap al vespre, de tornada al campament, tornem a veure rinoceronts. Una femella i el seu cadell es banyen plàcidament en un estanyol, doncs aquests animals troben a l'aigua el seu espai segur.